Avui preparem bacallà a la llauna amb fesols de Santa Pau. Per fer-lo ens farà falta 4 talls de morro de bacallà de salat, farina, oli d'oliva verge extra, una cullerada de pebre vermell, 3 grans d'all i 400 grams de mongeta cuita. Comencem preescalfant el forn a 120 graus. Posem els fesols en una safata de forn. Els enfornem a 120 graus durant 10 minuts i parem el forn. Ara eixuguem bé el bacallà, l'enfarinem i expulsem l'excés de farina. L'enrossim per tots costats i el posem damunt les mongetes. I ho reservem dins del forn, que estarà calent però parat. A la mateixa paella on hem fregit el bacallà, daurem els alls laminats. Afegim el pebre vermell i el coem només uns segons. Hem de vigilar que no es cremi. I per acabar, aboquem el contingut de la paella damunt del bacallà i dels fesols. I ja el tenim, el servim ben calent. Aquest plat és un clàssic de la cuina catalana que no pot faltar a la nostra taula. No marxeu sense deixar-nos un like i si encara no us heu subscrit, feu-ho, així ajudeu a que el nostre canal creixi i rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.